concert de luxe aquest diumenge a les 6 de la tarda. El Teatre Municipal de Roses es posarà de gala per escoltar el piano de Carme Vilà, acompanyat dels poemes d'Ignasi Tomàs. Un concert assequible que s'havia de gaudir aquest estiu, però que es va haver de plaçar fins aquest diumenge. Dintre dels concerts de música clàssica que anem fent, que anem programant durant tot l'exercici, no? Ara però acabar aquest trimestre i el que ve, doncs aquesta vegada, aquest diumenge, doncs ens toca un concert que vam tenir que plaçar precisament en el cicle de clàssics a la Ciutadella que fem a l'estiu, i el vam tenir que plaçar per mal temps, i bueno, ja vam decidir fer-lo ara en el mes de novembre, i és ni més ni menys que la Carme Vilà i l'Ignasi Tomàs, no? Que és un concert poètic musical, dos cracs, no? de l'escena a Roses que tenim, i bé, serà molt interessant. És un concert que estarà amenitzat, bueno, per la Carme Vilà al piano i l'Ignasi Tomàs en plan sis recitant poemes, i bueno, l'entrada està molt bé, són 6,5 €, hem respectat el mateix preu que amb el que el vam treure a l'estiu, i bé, espero que hi hagi molta gent. Sí. Així doncs, aquest diumenge es podrà gaudir d'un espectacle poètic o musical de dos artistes que juguen a casa. La Carme Vilà, pianista reconeguda, considerada una de les millors en el panorama català, i la interpretació d'Ignasi Tomàs, fundador i director artístic del grup de teatre de Roses. Dos rosincs que portaran un diàleg íntim entre música i poesia.